el valencià molt mal, que els únics que el parlem bé seguem nosaltres els que parlem el valencià pitjat, que és l'autèntic valencià original del segle d'or de les lletres valencianes, que és el que parlaven Ausiàs March i Joanot Martorell, que vosaltres direu, pues si Ausiàs March i Joanot Martorell, si te llitges la seva obra literària, ahí no s'aprecia que pitgen. Claro, això sí ho llitges, però si tu te crompes el audiolibro del Tirant lo Blanche, vale, recitat per Joanot Martorell, ahí se sent com a pitja, perquè Joanot Martorell era de Gandia, era pixadí, per això allí a pitgen encara, perquè tenen l'orgull patrio ixe, no? Com que vos ho recomane, crompeu-se l'audiolibro de la poesia completa d'Ausiàs March, recitat per ell mateixa mentre anava bufat una nit de Madalena, que el convidaren a vindre-s'hi en el primer aniversari del Club Pilotari de Castelló. Va vindre ell a fer un recital de poemes i acabar en el Mesón del Vino, Dale que te pego. Pues esta cançó que vaig a cantar-vos ara, que és la cançó més apitxa del món, va dedicar a tots vosaltres perquè vos ensenyeu a pitjar com toca. És difícil, jo sé que és difícil, però ho heu d'intentar si voleu que vos donen el nivell superior de valencià, saps? Perquè parlant així arreu com parla cada un a casa pues te donen hasta el mitjà, però el superior, si no demostra, és de veres, no vos rigueu. Si voleu adquirir el nivell superior de valencià, haureu d'ensenyar-vos a pitjar encara que vos costi sang, suor i llàgrimes. Jo per això en esta cançó vos exemplifique un poc en què consistiria aquesta immersió lingüística en valencià pitjat. Per això és que venen així que no volen ensenyar-se, diu, és que és molt difícil el valenciano, todo el rato pitjando ahí. Saps, per això no pitgen, no parlen bé de pitjar, però tant costa, home.
Trobé jo xerrant amb tres xiquets, xocotets. Me s'ha desmuntat el rotllo de la canya, és poder.